Bé, ahir se'ns va posar a ploure i no vam poder continuar amb les visites previstes que teníem aquí a Xining. Així que avui, com que també plou, hem decidit fer servir Xining com el que ha sigut sempre, un lloc de pas. Així que comencem la ruta cap al Tibet històric. En aquest episodi ens dirigim cap al nostre destí més esperat, on la identitat d'un poble continua viva i resilient, i la religió de la pau marca la vida quotidiana. Allà trobarem la nostra calma interior i una merescuda recompensa. Som Lluís i Núria i això és Repkong, coneguda pels xinesos com Tongren, pertany administrativament a la Xina, però històricament sempre ha format part del Tibet, i la llengua, la cultura i les tradicions continuen plenament vives. O això esperem. Ole, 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 quina habitació! Oh, ja ens tocava! Ostres, que guai! Ui, i tenim tele! Mira quina tele! Increïble! Doncs ja hem arribat a Tongren, o Repkong, com diuen els tibetans, perquè això ja forma part del Tibet històric. Hem agafat hotel per 3 nits, molt bé, hem baixat molt bé el preu, i ara hem vingut a un petit restaurant a dinar i hem demanat uns plats d'arròs i a veure què ens porten. Ah, i no me'n recordava. Sí, que un client ens ha convidat al dinar, ha marxat i ens ha dit per missatge a través del Google Translator que el dinar ens l'havia pagat ell. Una passada, gent. La veritat és que estem encantats de viatjar per Xina. Per nosaltres és més fàcil demanar aquí, que només cal assenyalar les fotos. Si no, resulta tot sempre molt complicat. Uau, Lluís, quin platerón! És immens. Què és? Ou saltejat amb tomàquet i arròs. Com un arròs a la cubana, però sense offerrat, amb truita. Està molt bo, està riquíssim. Quin plaer menjar truita després de tant de temps. Xitxe. I tu què? Acabaràs tot això? Pues que això no són plats per a 2 persones. És enorme. És enorme. És enorme. Mare meva. Com està? Cremant. Cremant. Que bé no pica. Que bo. Arròs. No hem menjat arròs encara, perquè a la banda de Xina que ens movem, de la meitat cap a dalt, és terra de noodles, de fideus, no d'arròs. I ara es veu que ja hem arribat a la terra d'arròs. Per fi. Anem a dinar. Ha estat bé el dinar, Sí, ha estat molt bé. Hem menjat molt i feia dies que menjàvem poquet. Només pa, formatge... No, pa, ou i tomàquet. Així que ha anat molt bé. Al carrer hi ha petits restaurants com aquest. Aquí dintre fan dumplings. Una mena de raviolis plens de carn, molt típics de la zona tibetana. Aquest és el mercat de Repkong. Són 2-3 carrers plens de botigues i venedors ambulants. Hi ha molt de moviment, molt d'ambient. En aquesta paradeta fan moniatos al forn. Estan boníssims. És un sistema molt interessant. Caben molts moniatos. Va comprar uns moniatos per sopar.
Escaneigem el codi de barres i paguem. Boniato per a sopar. Aquí tenim una parada de pans. Són molt bons també. De diferents sabors, aquest més vermell ve carregat de xili. Hi ha paradetes de carrer que es fan menjar. No sabria dir què és res de tot el que hi ha aquí. Alguns semblen fideus, però altres realment no tinc ni la més remota idea. Aquí també venen pans, aquests són més semblants als nostres. Aquest monjo ve fer la compra pel monestir, o almenys per una part del monestir. Paral·lel al carrer del Mercat, una altra zona de botigues, però aquesta és completament diferent. I el que es ven aquí és tot parafernàlia budista, banderetes d'oració, molinets. En aquesta botiga venen roba pels monjos. I els barrets grocs de l'ordre Gelukka. Aquest és el monestir de Rongwo a Repkong o Tongren, depenent de si diem el nom en xinès o tibetà, i va ser creat l'any 1300 pel lama Rongwo. És un dels monestirs més importants de l'ordre Gelukka, dels barrets grocs, l'ordre del Dalai Lama. Al voltant d'aquest petit temple, els tibetans van fent la cora. Gent gran, gent jove, tots estan fent la cora. A l'interior del temple hi ha una gran figura, crec que és una representació de Mahakala. Als peus se veu una imatge d'un cap aplastat per ell. Això és immens, no és un monestir, sinó un conjunt de temples. És molt gran. Es nota molt també que, a diferència d'altres llocs com Índia o Nepal, on també hi ha budisme tibetà, es nota molt que aquí estem al Tibet, per moltes coses, però sobretot per la vestiment, per la forma com van vestides les persones. Elles, sobretot les dones grans, amb trenes llargues i uns vestits que identifiquen la seva ètnia, per dir-ho d'alguna manera, i ells amb una jaqueta de mànigues molt llarga, però una màniga la porten penjant, es diu chuba. Aquest és un altre dels monestirs que hi ha dins del complex de monestirs de Rongwo. És molt bonic i molt gran. Aquests homes estan realitzant el circuit ritual al voltant del temple. S'anomena Kora. Curiós és que ho fan al voltant dels diversos temples que hi ha aquí. L'entrada del monestir és molt bonica, totalment decorada amb pintures de budes i bodhisattves. Preciós, amb els colors blaus al sostre. Aquest és un dels monestirs més antics que hem visitat mai. Es nota amb les fustes del terra, amb les columnes, en la foscor, inclús en l'olor. L'olor de mantega que crema aquí de fa segles. És impressionant l'ambient que se sent. Dins del temple hi ha una figura immensa d'un Buda, dins la sala d'oració. Aquesta sembla que sigui la taula on la gent encomana les oracions als monjos.
I curiosament, hi ha aquí el codi QR de WeChat i d'Alipay per pagar. Aquest és un altre dels temples que hi ha dins del complex. És el temple dedicat a Manjushri, que sembla ser que és el bodhisattva de la sabidoria. Continuem visitant monestirs. Aquests dos són molt bonics també, molt antics. En aquest de la dreta hi ha gent preparant espelmes de mantega. Anirem a visitar el de l'esquerra. He de dir que no estem visitant els monestirs de forma aleatòria, sinó seguint les indicacions d'un camí per realitzar la cora de forma correcta. La cora és el circuit ritual al voltant dels monestirs. Estem a la cuina del monestir. Mireu quantes olles, teteres, cassoles. I això sembla que és una olla immensa importada des de la Índia. Ara fiquen ofrenes. Aquí ens estem fent fotos amb tibetans. Molt agradables. Tota una família. Aquest monestir és un institut tàntric i estan fent una cerimònia. En aquest temple estan dibuixant les plantilles per les pintures murals o per les pintures dels tanques, aquells quadres de tela que es pengen a les parets. Hello. En aquest monestir sembla que acaben de fer una cerimònia, segurament serà una cerimònia privada, i el que porta les persones alrededor del coll, el mocador blanc, és una kata, molt tradicional en el món budista. S'ofereix als lames, s'ofereix a les persones a les quals li han fet la cerimònia, podria ser simplement un aniversari, o en aquest cas a tots els que han accedit a la cerimònia. Aquí són crement. Bàsicament són rames de xiprer, són molt aromàtiques, fan molt bona olor. Des d'aquí es pot veure el gran que és la lamasseria. Les cases que no són temples són les residències dels monjos, petits tallers, cuines, una petita població dins
la ciutat de Tongren. I que gran! Què és aquest monestir? Sembla que no s'acabi mai. Fer la cora al voltant de tot el monestir necessites una bona estona i està bé físicament, això va pujant per amunt cap a la muntanya. Però els temples són tan bonics i ells ho fan amb tanta facilitat. Però quantes voltes peguen aquesta gent? Si almenys s'hi en porten 10 i el molinet és enorme. Això fent tota la cora. Tenen un aguante físic increïble. Estan acostumats amb aquestes alçades. La cora continua per aquí dalt, fent girar els molinets d'oració. Aquest monestir està tancat. Ja no sé si dir afortunadament, perquè ja estic cansat d'entrar-hi. Aquí hi ha un altre molinet nou, molt bonic. I sempre hi ha algú girant-lo. Continuem pujant, que això encara no s'ha acabat. Bé, sembla ser que la cora ja comença a baixar. Ja en tenia ganes. I amb el gir d'aquest molinet acabem la cora i la visita a la masseria. No sé de quan deu ser el circuit ritual, calculo que uns 3 quilòmetres, muntanya amunt. Ells ho fan cada dia. Realment m'agrada molt veure que continuen amb les seves tradicions, tot i la pressió xinesa. Ens apartarem i deixarem passar a la gent. Taixi-de-le! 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 Bé, com veiem, són gent molt agradable. És un goig estar aquí, realment. Ara tornem a la ciutat i a buscar un lloc per dinar. Hem triat aquest petit restaurant local perquè fan momos. I aquí estem intentant saber els que no siguin de carn. Lluís diu que creu que són aquests. A veure si és veritat. Sempre donen té. Ja anem a dinar. Només fan això, momos. A veure com són, anem a provar-los. Com són? Semblen d'espinacs. Espinacs. Estan bons? Això és... Això és soja. Això és... com un saltejat. Ok. One. Ara què són? No sé. Sorpresa. Moniato? Moniato o safranòria no tinc res. Estan molt bons. Boníssims. Jo diria safranòria, però tampoc estic segur. Bon dia des de Tongren. Avui ens han dit que hi ha un festival tradicional i fa mitja hora que estem buscant el lloc per entremig de carrerons i sembla que finalment l'hem trobat perquè sentim la música sonar i anem seguint el rastre de la gent. Sí, es veu molta gent vestits amb les robes tradicionals i segons ens han dit
porten la vestimenta de cada zona geogràfica, de cada poble. Des de fa més de 400 anys, els pobles del voltant de Repkong celebren el festival Chaman. Aquesta festivitat popular i no monàstica honora els déus de la muntanya, amb l'esperança d'assegurar unes bones collites. La cerimònia sembla que ens estan mostrant balls tradicionals de diferents grups i quan acaben un dels grups marxa així, cridant. Aquí estan les noies tibetanes amb els seus vestits tradicionals, molt maques. Aquest és l'interior del monestir. Hi ha 1, 2, 3, 4, 5 budes. Molt maco, molt decorat. El tambor anuncia que han de sortir. El so sec i constant, acompanyat de moviments en cercle, pretenen reforçar la força col·lectiva de la dansa. I amb aquestes danses donem per acabat el festival d'avui. Són uns dies de festivals a diversos pobles, avui he coincidit en el que estem i hem pogut veure-ho i gaudir-ho. Finalment, hem passat 7 dies a Repkong. La lamasseria és una caixa de sorpreses. Aquesta és la roda d'oració més gran que hem vist mai. Ostres! M'estranya que no faci girar dins. Lluís, aquesta vols dir que no és més gran? Encara és més grossa, sí. Però tinc ajuda. Aquesta tens ajuda, sí. També han hagut moments entranyables. Però tard o d'hora sempre arriba el moment de dir adeu. I costa quan t'hi has deixat un trosset de tu. Bé, i en aquesta lamasseria tan magnífica de Repkong ens acomiadem de la zona tibetana. Ens ha encantat, no? Ens ha encantat, molt bonic. Sempre disfrutem molt en aquests llocs. Hem visitat els temples, hem gaudit d'un festival, de la gent, del menjar. Ara toca acomiadar-se i és el que tenen els viatges, que sempre vas deixant alguna cosa enrere, però que t'espera alguna cosa també molt interessant per endavant. Això esperem. No? Doncs bé, aquí ho deixem. Vinga, hasta una altra.